L'estiueig implica necessàriament una residència, és a dir, un hàbitat, un lloc, un quadre, un paisatge. Mark Boyer, 2007. L'empremta patrimonial de l'estiueig es pot rastrejar en un radi no superior a 50 quilòmetres de Barcelona. La construcció de torres d'estiueig, de ciutats-jardins, balnearis, hotels o casinos va estendre els corrents arquitectònics a les poblacions properes a les ciutats. Des de l'eclecticisme de finals del segle XIX, al modernisme i al noucentisme, fins al racionalisme d'avantguarda. Algunes torres d'estiuejants han estat recuperades i rehabilitades com a equipaments públics. Torres reconvertides en museus. Torres reconvertides en casals, centres cívics i centres d'art o altres equipaments. Torres reconvertides en cases de la vila. Casinos reconvertits en equipaments culturals. Els jardins de les torres, originàriament privats, han esdevingut oasis verds de domini i gaudi públic dins el brogit urbà. El canvi d'hàbits socials va provocar la decadència d'alguns balnearis. Altres van resistir i s'esforcen per captar una clientela més variada. L'espai públic també va experimentar l'impacte urbanístic de les colònies d'estiuejants amb l'obertura de passeigs arbrats, places i parcs i l'arranjament de les fonts.
A partir de la Segona República, el 1931, amb la institucionalització de la setmana de vacances pagades, es van posar les bases per estendre i democratitzar la seva pràctica. El costum social i el llegat patrimonial vinculat a l'estiueig han estat en constant evolució. Tenint en compte la gran quantitat de transformacions experimentades, no seria necessari reflexionar sobre el present i el futur d'aquest ric i singular llegat patrimonial?